Nosaltres el que vam fer és difondre el que és el nostre punt de vista, és una vulneració de drets fonamentals en aquell judici. Volíem i seguim volent denunciar que el testimoni no estava dient la veritat, estava mentint, dient que hi havia una bandera quan va ser incapaç doncs, de documentar-ho. O hi ha mala fe, o hi ha fals testimoni, o hi ha una incompetència manifesta. El que es demanava i es segueix demanant és la nostra llibertat i en aquest cas en concret es demanava a l'Estat espanyol que deixés doncs, de perseguir l'exercici de drets fonamentals com és la llibertat d'expressió, que avui sembla que de nou doncs, hi ha un interès en voler-la coartar.